Amb Llegir en València, monuments emblemàtics, pots guanyar fantàstics premis. Vals de compra per als supermercats Consum o les botigues Pollos Planes. Carrets d'anar a comprar Rolser, lots amb cafetera i productes cafè silvestre o entrades dobles al Bioparc. Entra en llegirenvalencià.org i respon les preguntes sobre els 11 llibres repartits amb els diaris Información i Levante. Tens fins al 18 d'agost i si completes la cartilla pots aconseguir un lot de 8 làmines exclusives totalment gratis. Ara llegir en valencià, més fàcil que mai.